La Federació Catalana de Tenis, des de fa més de 15 anys que donem aquest servei. És un servei dirigit al tenis amb cadira de rodes, s'entén doncs persones amb discapacitat física. Hem estat l'escola més gran a nivell estatal i també una de les més importants a nivell europeu. Tenim una escola de tenis en cadira de rodes per iniciació, una escola més petitoneta intermitja i després l'altra que és ja de competició. És inclús gent que es dedica, que és la seva professió. M'ha ajudat molt psicològicament i físicament. Físicament perquè és una manera de fer esport jugant i d'enfortir-te i estar en forma d'una manera lúdica. I per altra banda psicològicament perquè tens una activitat a fer, una cosa que no t'han d'ajudar o que no, bueno, que ets tu, que fas tu, com tothom té les seves activitats i els seus hobbies. Jo ara mateix, per exemple, el que estic fent són 3 dies d'entrenament en pista, un parell d'hores, més o menys cada dia, o sigui, són unes 6 hores d'entrenament en pista, més gimnàs, estic fent unes 3 o 4 hores també de gimnàs setmanal. I després aquí al club estic apuntat al rànquing, que és una espècie com de lligueta que hi ha per també entrenar una miqueta el tema de partits. Les regles són les mateixes, els espais, absolutament tot, el material, tot. És exactament igual. L'única diferència és això, la cadira de rodes com a element i que la pilota pot donar 2 vots. Ja hem vist casos de nois amb tetraplegies, per tant estem parlant de lesions superimportants, de mobilitat hiperreduïda, a l'inici quasi no poden ni fer la transferència ells d'una cadira a l'altra i amb el pas dels dies, no? de l'entrenament, d'aquesta motivació, veus com... I ja més enllà de fer esport i això, hi ha aquestes ganes d'estar junts, de compartir un temps. Torna al revés. Amunt!